El govern anuncia més retallades. Oh, enguany han florit molt bé aquestes margarides, Uep, xaves, tanta sort que has vengut. Quines idees dus per controlar la despesa. President, com deia el filòsof japonès Sobako Mesuda, mai és tard per retallar si la tisora és bona. Carles Manera, conseller d'Economia, és seguidor d'Eduardo Manos Tijeras. Retallar gastos, retallar despeses, retallar-ho tot. No, però xaves! Com deia el bruixot Masai Bimbo Konongo, qui una bona tisora s'apropa se pot tallar un dit. Ai, xaves, té més perill que una Rita Barberà una breja de faig, Posa't tranquil. Jo estic tranquil. Mira, ja sé que tu t'has esbatxallat, però... Tallar? Has dit tallar? Com deia el conegut escriptor francès Lapifie Olé, tisora que no hagis d'utilitzar, dóna-me-la a mi. Xaves, amolla aquestes tisores que me deixaràs al despatx fet un pàramo, Xisco, has de gallar na Margarita Nájera. Ella me vol tallar ses ales. Talli? Ho dit talli? Com deia el compositor austríac Frottenbergen, si vols conservar el teu cavall, no li tallis les cames. Joana, no diguis més aquesta paraula. Aquesta paraula, quina paraula? Xisco, perdona que te talla. Talli? Has dit talli? Aquesta paraula. Tanta sort que aquestes jiquetes no són de la meva talla. Talla! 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 Xaves, perdona, però avui no dones molt la talla. Talla! Això no talla bé, això talla fatal. Ai, momereta. Talla!